Bon dia pel matí! I el gall cante quiriquiquí. Des d'aquí a la tenda, tinc la sortida del solet. Aquí, currucadeta amb la meva manteta, que he passat una nit molt bona avui. I així... Guaita, que maco. M'encanten les sortides de sol. I ara no em de bateria. Bueno, em queda per uh, arribar a algun poble, a alguna llibreria o alguna cosa i cargar, perquè, si no, sense GPS, és una mica... tens d'anar més per Nacional. I anar per la Nacional tot el rato uf, és que és avorrit. En canvi, si et fas pujades i baixades, encara que et cansis més, aquí estàs més resguardat del vent, de la pluja, i, a més, veus coses precioses, camps... Molt maco. Amb, amb, quan estava a la Ind, cada que sortia el sol, fèiem el mandi. Om adictia bitmahi, Sahara kirana bitmahi, tagno bascar prachodayat. La veritat és que, bueno, li tenim d'agrair molt al sol. Sense ell eh, seria difícil la vida o no sé si possible. Així que, Feliz día a todos, a totes, feliz día a todos, a todos. Hafanas nice Day. <coughs> Arri de <-re -merci. coughs>